Reprenem la jornada després de les paraules de Begoña Román, que ha fet una conferència inspiradora i instructiva alhora. Ha pensat i ens ha fet pensar. Inaugurarem ara el primer bloc sobre la influència del gènere en el fenomen de la corrupció. Comptarem amb un gran expert en el fenomen de la corrupció en els seus aspectes estructurals, més enllà de les pomes podrides. Reflexionarem sobre el fenomen de la corrupció i els vincles amb la qualitat democràtica i farem una introducció a les connexions entre el gènere i la corrupció, recollint els estudis més actualitzats des d'una perspectiva comparada. Ho farem de la mà de Víctor Lapuente. Víctor és doctor en Ciències Polítiques per la Universitat d'Oxford. En l'actualitat ensenya i investiga a l'Institut de Qualitat de Govern de la Universitat de Göteborg. Víctor Lapuente és, sens dubte, un dels analistes més sòlids en matèria de polítiques públiques, funcionament de l'administració i causes i conseqüències de la corrupció. Ha excel·lit en comparar la qualitat institucional en els diversos sistemes, plantejar per què alguns països han desenvolupat històricament administracions meritocràtiques, mentre que altres han creat patrocini en els seus aparells burocràtics. Coneix molt bé la realitat sueca i, per tant, té una gran facilitat per fer comparades també des del punt de vista més sociològic i concilia amb molta traça aquest perfil expert amb la faceta divulgadora. És columnista en diversos diaris com ara El País o el Diario.es. Sense més prolegòmens, Víctor, quan vulguis. Dones, homes i corrupció. Això és el que voldria parlar el dia d'avui. I voldria parlar de dues coses. En primer lloc, el que voldria fer és parlar... descriure una mica el problema de la corrupció i després parlar una mica d'una de les explicacions de la corrupció i en aquest cas un factor concret que és el gènere, no? I bàsicament si les dones són menys corruptes que els homes i la pregunta fonamental, el per què, però per això us haureu d'esperar a que parli l'Aina Gallego després, que és la veritable expert potser en els mecanismes que expliquen per què quan hi ha dones al poder polític tenim menys corrupció a diferents llocs. Doncs començo amb la descripció del problema i m'agradaria, quan parlem de corrupció, què és la corrupció? I m'agradaria una mica, doncs, des del punt de vista comparatiu, si mirem el que passa a Espanya i a Catalunya, però a Espanya en general... El que tenim, bueno, volia parlar això, la descripció del problema, la corrupció i l'explicació, un factor, el gènere i la corrupció, i la descripció del problema. Espanya té una característica que la diferencia d'altres països del nostre entorn, també Itàlia, comparteix una mica la mateixa situació, però encara és més aguditzada. Tenim una situació dual. Tenim una baixa experiència amb la corrupció, però tenim una alta percepció de la corrupció. Bueno, vale. Tenim una molt alta percepció de la corrupció. Després, tenim una relativament equitativa, imparcial, bona prestació dels serveis públics, però tenim una percepció ciutadana de parcialitat. Aquestes dues coses són importants. És a dir, tenim un problema de corrupció, és cert, però tenim un problema d'imatge. Tenim molta més corrupció, menys corrupció del que sembla, si ens comparem amb altres països. Poso unes petites dades. Si ens centrem, per exemple, a la sanitat. Aquest mapa és per regions de la Unió Europea i li preguntem als ciutadans quin és el percentatge de ciutadans que han tingut o alguna experiència personal, ells o la seva família, amb una corrupció al sistema sanitari, que els han desviat a un servei privat pagant, que els han demanat diners per saltar-se una cua, diners per o un regal per una visita mèdica a la sanitat pública. I ens trobem que a les comunitats autònomes espanyoles, com ens comportem com als millors països, percentatges per sota del 2% de gent que experimenta casos de corrupció a la sanitat. És a dir, estem entre els països amb menys experiència directa amb la corrupció en sanitat. Podríem agafar altres aspectes i ens trobaríem segurament amb el mateix. Però, si mirem a les percepcions de la corrupció a la sanitat, si preguntem als ciutadans quines percepcions tenen de que hi ha corrupció a la sanitat de les seves comunitats autònomes, ens trobem que a Espanya les comunitats autònomes es troben
en colors vermells, que això vol dir per sota de la mitjana, vol dir amb més problemes de corrupció. Llavors, a Espanya, diguem, és un cas bastant clar. Semblant passa amb la imparcialitat. La gent, quan li preguntes a la gent a Espanya, considera com a l'est d'Europa o com a Itàlia que la sanitat és parcial, que beneficia aquelles persones que coneixen el metge o aquelles persones que tenen connexions polítiques o aquelles persones que parlen un idioma a una determinada regió, etc, etc. Tenim aquesta percepció de que és parcial, de que la sanitat favoreix, hi ha uns ciutadans de primera i de segona con respecte a la sanitat, o per exemple que els rics es beneficien de la sanitat més que els pobres. Això és les experiències, la percepció que tenim, però si mirem després les preguntes als propis individus, quin és el percentatge de ciutadans? Preguntem als individus si les necessitats tenen necessitats mèdiques no satisfetes. I aquesta és l'última enquesta que he trobat, que és de l'any 2015, i el que trobem és que Espanya és un país on hi ha un percentatge molt baix de persones que ells consideren que ells mateixos no tenen una necessitat mèdica coberta per la sanitat pública, i a més, si ho comparem per exemple amb Itàlia, la gent d'ingressos alts i d'ingressos baixos a Itàlia hi ha una diferència molt alta, vull dir, la gent rica a Itàlia tenen les necessitats mèdiques més cobertes que la gent pobra, hi ha una diferència significativa, a Espanya és zero, o pràcticament zero. No hi ha una... Com a mínim, des d'un punt de vista comparatiu, no es pot dir que es beneficiï la sanitat a la gent en funció dels seus recursos. Però tenim una percepció molt dolenta. I aquest em sembla que és un problema fonamental i m'aniria doncs, per evitar... Bueno, exacte, m'aniria aquí. Tenim una percepció molt alta de la corrupció. Espanya és, juntament amb Grècia, un dels països que per sobre de la mitjana de la Unió Europea, clarament un 95% de la gent pensa que la corrupció està molt estesa, que per fer negocis també és necessari tenir connexions polítiques o que la gent se sent personalment afectada per la corrupció, tot i que no l'experimenta, tot i que no l'experimenta. O sigui, tenim una percepció terrible de la corrupció, que és molt gran, però després tenim molt poca experiència directa amb la corrupció, com us he explicat abans. Si mirem els suborns, percentatge de gent que ha pagat algun suborn en regal o en diners o en un favor a un servidor públic a canvi d'obtenir alguna cosa o que li han demanat pagar alguna cosa, Espanya és dels països, un país amb un percentatge molt baix de gent que hagi tingut aquesta experiència. I a més tenim una poca acceptació social de la corrupció. Sempre es diu que els espanyols hi ha la picaresca, etc, etc, però si mirem el percentatge de gent que a Lituània o a Letònia considera fins i tot la meitat de la gent pràcticament considera que es pot pagar diners o més de la meitat un regal o més de la meitat un favor a un servidor públic a canvi d'alguna cosa, s'accepta la corrupció com a legítima socialment, a Espanya només un 8%, un percentatge molt baix de gent considera que és acceptable pagar per obtenir alguna cosa del servei públic. Resumint, Espanya és un país que té una percepció de que vivim una república bananera, però la nostra actitud és luterana de l'acceptabilitat. Aquesta és una mica un resum del que diria jo de la corrupció, el problema de la corrupció a Espanya. Com mesurar-lo? És molt difícil mesurar la corrupció, no tenim cap corruptòmetre que per medir la corrupció. Els últims anys, les últimes dues dècades, el que veiem és una proliferació d'estudis que van d'estudiar la corrupció a estudiar més en general la qualitat de govern, que és l'oposat a la corrupció. És a dir, un govern que presta els serveis públics sense discriminar en funció del gènere, de la raça, de l'ètnia, de l'orientació sexual, de la llengua que parles, etc. I hi ha moltes institucions intergovernamentals que han començat a mesurar aquestes percepcions de la corrupció. Aquestes percepcions de la corrupció, com us deia abans, no tenen a veure moltes vegades amb l'experiència, però en altres casos sí que correlacionen amb mesures de corrupció. D'alguna manera podem dir que estan capturant alguna cosa i dona igual si són percepcions o realitats, perquè els agents econòmics, quan un inverteix,
una empresa que va invertir a un territori no li importa la corrupció real, li importa la corrupció que es percep. Les percepcions, com diu la llei de Thompson, són més importants que la realitat per moltes coses. I per tant tenim un problema bastant seriós, perquè les percepcions són bastant dolentes. I les percepcions estan correlacionades amb molts factors. Les percepcions de qualitat de govern a les regions europees estan correlacionades amb més creixement econòmic, menys economia informal, més innovació, millor eficiència en els usos dels fons estructurals, etc. Moltes més confiança social. Vull dir, si hi ha la percepció de que és molt corrupta una regió, quan fas negocis en aquella regió, no només desconfies del servidor públic, desconfies també del teu partner per fer negocis, perquè consideres que potser és una persona corrupta, perquè penses que és un país corrupte. També hi ha més vot a partits populistes, això és interessant, les percepcions de corrupció, més percepcions de corrupció a les regions europees, controlant per qualsevol altre factor, més partits populistes, i el meu favorit, que és l'ús d'antibiòtics. Això és correlació, no és causació, però controlant per moltes coses, també la corrupció, les percepcions de corrupció porten a... Bueno, la corrupció porta a que s'abusi més d'antibiòtics, és un problema de salut molt, molt greu, per cert, no es pot fer gaires bromes, tot i que l'hagi fet jo. Però, el que ens trobem, fem el Quality of Government Institute, a Suècia fem això, aquest treball per la Comissió Europea cada 3 anys, el European Quality of Government Index, on agafem percepcions, i com us comentava abans, les comunitats autònomes d'Espanya acostumen a quedar malament, per sota de la mitjana, colors blaus són per sobre de la mitjana, colors vermells per sota de la mitjana, més intensos vol dir pitjor, i la primera vegada ens va sortir Catalunya com a la comunitat autònoma amb pitjor percepció, òbviament era un moment puntual, potser de Catalunya, amb el cas Palau, etc, etc, però les diferències del 2013 o el 2017, que és l'últim que tenim, no són gaire importants. El que trobem és que les diferències entre comunitats autònomes amb percepcions no són estadísticament significatives, tret el País Basc i Navarra, que sí que són estadísticament significatives i per sobre de la mitjana de la Unió Europea, i sí que algunes com a Catalunya, que està de nou amb percepcions per sota significativament de la mitjana de la Unió Europea. Com us comentava abans, això està relacionat amb moltes coses, està relacionat amb com els inversors perceben una regió, etc, etc. Vol dir que els inversors no vinguin a Catalunya per això? No, no vol dir, però potser vindrien molt més si les percepcions siguessin molt millors. I ara passem del problema. El problema seria la corrupció, i hem vist que hi ha una diferència entre percepcions i experiència, però que al cap i a la fi el que importen per molts casos són les percepcions. Hauríem de preocupar-nos molt a Espanya i molt en particular a Catalunya de com millorar les percepcions, com evitar aquest desfase brutal que no es troba a cap altre país entre tan poca experiència de corrupció relativament i tan dolenta percepció de corrupció a nivell social. I passem a l'explicació. Hi ha molts factors que expliquen la corrupció. Un dels que jo estudio més és l'administració pública, la forma d'entrar a l'administració pública, la meritocràcia, i vam treure un llibre amb un col·lega, Carl Dahlström, que està publicat en espanyol a Deusto el 2018, Organizando el Leviatán, on parlem de com organitzar Leviatán de manera meritocràtica les administracions públiques millora la corrupció. Aquest és un problema que tenim a les comunitats autònomes, on a les comunitats autònomes a Espanya no s'ha respectat gaire la meritocràcia i s'ha nombrat mucho a dedo. O sigui, aquest és un factor important, però avui estem per parlar d'un altre que és curiós, perquè mentre estàvem fent aquell llibre ens trobàvem que miràvem moltes variables i pràcticament les dues úniques que sortien significatives a tots els models com factors explicatius de les diferències de corrupció entre països eren, per una banda, la nostra variable de l'administració pública, que ja la coneixem, i per altra, percentatge de dones a la política, percentatge de dones a l'administració. I llavors nosaltres ens preguntàvem, ostres, no sabem per què, però realment hi ha alguna cosa. I qui ha indagat en això més seria la Elena Stensota i l'Helena Wegnerud de Göteborg, que tenen aquest llibre de Gender and Corruption,
I doncs, jo estic aquí una mica en representació seva per presentar una mica algunes d'aquestes dades que presenten. No? Primer de tot, una cosa que m'agradaria, que això no surt al llibre, però que resulta interessant, és les dones a l'administració pública, al sector públic. Cada vegada hi ha més, hi ha un creixent número de dones al sector públic, hi ha encara un sostre de vidre i tal, però s'està trencant més que el sector privat. No? I, per exemple, si ens concentrem, només podria en aquesta gràfica que mirem aquí, països amb high income, són països amb ingressos alts, com a Espanya, el nombre de dones a posicions administratives és a prop del 80%, professionals a prop del 70% i en posicions de manager són a prop del 50%. Països pobres encara no arriba al 2%. O sigui, encara hi ha una diferència notable, una diferència que també existeix a Suècia, però que a poc a poc sembla que s'està, com a mínim, reduint una mica. I dic això perquè una de les variables que es va estudiar més és si realment tenir més dones a l'administració pública està correlacionat amb la corrupció o amb les percepcions de corrupció en aquest cas. I de moment, els estudis que jo he vist no he trobat cap efecte important o cap relació o correlació important. Aquí tenim una variable sobre percentatge de dones a l'administració a nivell 1, però amb altres nivells és semblant. Espanya és un país relativament dins amb un percentatge relativament alt, tot baix, encara baix, no? Però relativament més alt que altres, i veiem que no hi ha una correlació, sembla que hi hagi una correlació entre control de la corrupció i dones a l'administració. Aquest és un tema que sobretot l'Helena Estensot ha estat investigant durant bastant de temps i un dels problemes que es troba són les dades. És difícil trobar dades d'això, però per això s'ha de prendre amb una mica de cura aquest resultat. Però el que sí que sembla que té una correlació important és dones a posicions polítiques, sobretot dones al Parlament, i corrupció. Si veiem, per exemple, aquí una correlació de 0.2, que és una correlació bastant important, entre, per un lloc, la capacitat per controlar la corrupció i el nombre de dones al Parlament, el percentatge de dones als parlaments. Espanya, doncs en aquestes, no és de les últimes, perquè aquí estem al voltant del 30%, estem en 40 i pico, no? Però bueno, el que trobem és una correlació. I això el que és interessant és que aquesta correlació es produeix al tot el món, però quan reduïm el focus i mirem només als països, diguem-ne, del nostre entorn, de les democràcies avançades, un pensaria que aquesta correlació entre més dones i menys corrupció es redueix, però tot el contrari, s'enforteix a les democràcies avançades. Als països amb democràcies avançades importa més tenir dones a la política per tenir menys corrupció. No? Ens trobem als països nòrdics i els trobem aquí altres països, menys dones, més corrupció, més dones, menys corrupció. Espanya és, en aquest cas, quasi sempre l'outlier, perquè estem al voltant del 30 i ara estem al 40 i pico i la nostra percepció de corrupció, de fet, no para d'empitjorar i el nombre de dones no para de pujar, estem en aquesta situació normalment. No? Encara tornant-nos una mica més especials. Però el que... I una de les coses que va impulsar l'Helena Becknerud, que és una de les grans expertes en política de gènere i de corrupció, estudiar el cas espanyol, sempre em deia per què teniu tantes dones, no hauríeu de tenir tantes dones, teniu massa corrupció i massa, diguem-ne, un govern no gaire bo per tenir tantes dones, sobretot als consells locals, als ajuntaments com a regidores. No? I això és les dades desagregades sobre el percentatge de dones i Espanya, la majoria de comunitats autònomes està al voltant del 40, més del 40% o al voltant del 40%, en moltes comunitats autònomes, això és la mitjana de dones regidores a les comunitats autònomes i estem a nivells escandinaus. Molt una rara avis, diguem-ne, no? Hauríem de tenir més corrupció, diguem-ne, tenim més corrupció del que hauríem de tenir perquè tenim un número de dones bastant elevat. I aquí entrem en el meollo del problema, no? Que és dones al poder polític i menys corrupció. Això és el que veiem, és una correlació,
però aquesta correlació podria ser en primer lloc no una causalitat, podria ser, bueno, primer de tot mirem la correlació. Primer de tot mirem la correlació. Una forta relació inversa entre més dones i menys corrupció. Si el que anem és ara a mirar el mapa que us he ensenyat abans amb les comunitats autònomes, amb la mitjana, el percentatge de dones que estan als parlaments locals, als ajuntaments, com a regidores a les comunitats autònomes d'aquestes 200 regions europees que estudiem. I aquest és el percentatge de dones i aquest és la percepcions que hi ha de gran corrupció. Això vol dir percepció de que la sanitat, de l'educació, de que el sistema polític està corrupte. I pity corruption vol dir més aviat la experiència que tenen les persones, els usuaris de l'administració pública amb la corrupció en aquestes regions de la Unió Europea. O sigui, si agafem aquesta relació, veiem que hi ha una relació clarament inversa. Més percentatge de dones als parlaments locals, a Escandinàvia, per exemple, per aquí, molta menys percepció de gran corruption, moltes més dones als ajuntaments, també a aquestes regions europees, a Holanda, països nòrdics, etc., menys percepció, menys experiència de corrupció petita, de petty corruption, d'experiència amb la corrupció. De nou, a Espanya estarien una mica per aquí dalt, no en petty corruption, perquè petty corruption tenim molt petita experiència, però sí en percepcions de corrupció, seríem una mica un outlier, però en general trobem una forta relació inversa, quan més dones, menys corrupció, menys percepcions de que el sistema estigui corrupte i menys experiència de corrupció petita, de petits suborns per posar, per, no sé, tenir una plaça pel teu fill a l'escola, per tenir una visita mèdica, etc, etc. Després, el que és interessant, això no es veu en color, però això suposa que és blau de dalt. Vale? Això serien els homes i el color negre serien les dones. Aquest, el percentatge de dones que són regidores als municipis, a les diferents comunitats autònomes europees, diferents regions europees, i aquest és l'experiència de corrupció. Veiem que quan el percentatge de dones és molt baix, hi ha molt poques dones a la política local, l'experiència de corrupció és relativament alta, a prop d'un 7% de la gent ha experimentat de mitjana doncs algun suborn, li han demanat o ell mateix ha ofert algun regal, etc. Ha tingut una experiència directa amb la corrupció, però veiem que això baixa i baixa molt més per les dones que pels homes en aquestes regions, el qual és bastant interessant. No? Sembla que té un efecte, tenir més dones a la política sembla que pot tenir un efecte sobre la corrupció que experimenten les dones a la vida diària. I el que també ens sembla bastant interessant és que nosaltres, en aquest indicador de corrupcions a les regions europees, desagreguem entre diferents àmbits, diferents esferes d'actuació dels poders públics, distingim educació de lo que seria law enforcement, del sistema judicial i policial, i de la sanitat. I el que veiem és que no hi ha una... el percentatge de dones, és el número, el percentatge de dones regidores, no sembla que tingui un efecte a les percepcions de corrupció que tenim o l'experiència de corrupció que tenim al sistema judicial o policial, però sí que la té amb l'educació i amb la sanitat. Sembla que té un efecte important i que redueix el nombre de dones als ajuntaments, el percentatge de dones a la política local i regional d'una comunitat autònoma sembla que té un efecte reduint l'experiència de corrupció. I aquí la pregunta és, trobem això, trobem aquesta relació? Aquesta és una relació on els autors, òbviament, controlen per diferents factors, perquè podríem dir, bueno, és que les regions nòrdiques hi ha més dones, les regions nòrdiques hi ha menys corrupció, però escolta tu, són més riques, tenen una altra religió protestant, que la catòlica es veu que és molt dolenta per això de la corrupció, etc, etc. Ho controlen per aquests factors. Però tot i controlar per aquests factors, hi ha coses que se'ns poden escapar i el que passi és a la inversa.
potser quan un sistema polític s'elimina la corrupció, és un sistema més net i les dones que ja són més honestes potser doncs decideixen entrar a la política. Potser la relació causal és la inversa. Potser no és que les dones redueixin la corrupció, sinó que és que la reducció de la corrupció porta a que les dones s'incorporin més a la política que el que farien en un sistema corrupte. Potser no volen saber, tenir res a veure amb la corrupció. I a més, tenim un altre problema, que és que podria haver-hi altres factors. Podria haver factors, per exemple, la imparcialitat del sistema, o el que us comentava abans de l'accés meritocràtic a l'administració. Un accés meritocràtic al sistema podria afectar que hi hagi més dones i que hi hagi més corrupció, que realment les dones no tinguin molts efectes. Dit això, si assumim que potser hi ha una relació causal entre les dones i la corrupció, que l'Aina l'explorarà una mica més enllà, jo només us voldria donar unes pinzellades de quins mecanismes, quines causes poden dur a que les dones portin a menys corrupció en un sistema polític. Una seria doncs, que vosaltres veniu de Venus i nosaltres de Mars, vull dir, som diferents els homes i les dones. Per exemple, es diu molt que les dones són més averses al risc. Averses no és una paraula correcta en català, però m'ho va dir el corrector, però no sé com es diu. No? Vull dir, les dones són més averses al risc. Això és un estereotip que ja està molt extès, no? La idea de bueno, les dones no s'arrisquen per lo bo, per lo dolent, però tampoc per lo bo, no? Són menys innovadores. I és una cosa curiosa perquè tampoc tenim moltes dades d'això, però jo sí que he fet un treball amb un col·lega japonès, Kohei Suzuki, i el que vam fer és mirar les actituds de gestors públics i gestores públiques, més de 5.000 directius públics i públiques de més de 20 països europeus, sobre la idea de si, assumirien riscos o no. I el que veiem és que tant els homes com les dones tenen una actitud molt semblant, però si de cas hi ha una diferència, en aquest cas la diferència és mínima, de 5,2, en altres, no la tinc aquí, la diferència, ara ho veurem, la diferència és més alta per les dones que per als homes. Vull dir, aquesta pregunta, les dones segueixen les regles o un directiu públic té l'opció de seguir les regles o aconseguir els resultats? Aconseguir els resultats a vegades vol dir saltar-se les regles. I l'estereotip és que els homes ho fan més que les dones. Les dones segueixen les regles, els homes assoleixen més els resultats. I llavors ens vam dir, doncs, ho medim. Mirem els homes i les dones i el que ens vam trobar de resposta sorpresa és que és el contrari. El percentatge, i és un 5%, és un percentatge relativament important, les dones estan més disposades a assolir resultats i això vol dir a vegades trencar una mica les normes. Per la qual cosa, dit d'una altra manera, cap d'aquests arguments, tant de l'aversió al risc, com a mínim no sembla gaire important la diferència entre homes i dones, i que les dones segueixen més les normes, si de cas és el contrari, el que trobem a les dades. Les dones estan disposades a, diguem, a trencar les normes, bueno, o saltar-se una mica les normes, si és per assolir resultats. O sigui, aquestes explicacions no funcionen molt bé. Potser una explicació, no sé si dir-la biològica o natural-biològica, perquè no quiero meter-me en problemes, però podria ser doncs, tenir menys, les dones més proclivitat a cometre crims, no sé, del 75% al 96% he vist que de diversos crims es cometen els homes, no? La corrupció és un crim, doncs això podria ser un factor. O sigui, potser hi ha algunes raons biològiques / culturales o culturales / biològiques, depèn de lo que us guste más, que poden explicar-lo. Una altra cosa és que un altre factor seria que l'agenda política de les dones és diferent que la dels homes. I aquesta explicació, una seria bueno, que les dones, és una explicació que diu l'Helena Wengnerud, les dones estan més acostumades a gestionar els béns col·lectius,
de manera que posen el benestar públic per sobre del benestar privat. Aquesta podria ser una explicació. Hi ha aquests estudis que diuen que les dones, doncs, quan hi ha dones a la política, es tenen més en compte les polítiques, es dona més pes a les polítiques socials, a les polítiques de benestar, a les polítiques de conciliació familiar, l'Estat, diguem-ne, que fa això, el que diuen aquesta nova idea del care, no? Del cuidar, no? Que l'Estat ha de cuidar, i doncs sembla que les dones, més nombre de dones, controlant per altres factors, porta aquest tipus de polítiques. L'altra explicació seria l'exclusió de les dones, perquè la idea és que la corrupció bàsicament són xarxes corruptes, són networks, són gangs of boys, són grups de nois que se'n van, i d'homes que se'n van a prendre copes després de la reunió política o del partit, etc. I llavors en aquestes xarxes, que són molt, molt, molt masculines, les dones no entren i per això no entrarien en aquests intercanvis corruptes. Hi ha altres factors, potser, que però els explicarà l'Aina després, altres factors que poden explicar per què les dones són més corruptes o tenim menys corrupció amb dones a la política. M'agradaria concloure amb això, que és la idea de què fan les dones davant la corrupció. I el que, si hi ha diferències entre homes i dones, i el que és curiós és que si el teu partit polític, per exemple, ha estat involucrat en un escàndal de corrupció, què és el que faries? Doncs molta gent pensava que hi hauria una diferència entre homes i dones entre en què decideixin votar per un altre partit, si descobreixes que el teu partit és corrupte. Però el que veiem és que no hi ha diferència. Els homes i les dones tenen una probabilitat idèntica, un de cada tres, diguem-ne, que votaria per un altre partit. Però la diferència important és que els homes sembla que són una mica més, som una mica més tossuts, o no sé com dir-ho, o escèptics davant l'acusació de corrupció, i nosaltres votaríem més, continuaríem votant el nostre partit, vosaltres votaríeu menys, i el que sí que hi ha l'altra diferència és que les dones tenderien més cap a l'abstenció davant de la corrupció. Però de nou, això són resultats que són correlacions, no causalitat, entre dones i qualitat de govern i corrupció. El gran repte científic que en aquests moments es tracta de d'esbrinar si darrere d'aquestes correlacions hi ha una causalitat i quin és el mecanisme particular, perquè si el mecanisme fos les xarxes, que és el que passava a Tailàndia, no? La idea és, hi ha hagut diversos estudis de casa a Tailàndia, la idea és, bueno, a Tailàndia la corrupció sembla que és una qüestió d'homes, s'hereda de pares a fills, són xarxes d'homes, doncs intentem trencar aquest tipus de xarxes. La prescripció política, la mesura política a fer és molt diferent si aquest és el cas, que si no el mecanisme és un altre, no? El mecanisme és que les dones en política implementen un altre tipus de política, llavors la recomanació seria una altra. Llavors aquest és el gran repte que tenim. Hi ha doncs, investigadors a Espanya i aquí com l'Aina o la Banduiza o el Jordi Muñoz, que han tractat d'estudiar això de la manera més científica possible, que és fent experiments i tractar de controlar aquests factors. I em sembla que jo concloc aquí la meva presentació. Doncs moltes gràcies, Víctor, per la teva brillant exposició i també per subjectar-te matemàticament al temps assignat. Podem, si et sembla, obrir un molt breu torn de preguntes per incorporar, si escau, o si et sembla, passem a la taula rodona, com prefereixis. Podem fer un parell de preguntes, si us sembla, breus, i aleshores incorporem la resta de ponents a la taula rodona. Com que el Víctor amablement ha acceptat quedar-se a la taula rodona, també podem reprendre després amb ell, doncs, les preguntes que sorgeixin. Sí que te quería pedir la opinión sobre la isla que supone España en todos estos gráficos. Me llama la atención porque sí que tenemos una alta percepción de la corrupción, pero en lo que respecta, si no entendí mal,
a la experiencia concreta de haber sido testigo o víctima de una acción corrupta, ahí la percepción no, ahí la, las estadísticas no son tan altas. No puede ser que quizás por la importancia, no tanto cuantitativa, sino cualitativa, la sobreexposición en medios de comunicación, el debate constante acerca de los casos de corrupción, quizás puede ser que en este país tengamos una percepción mayor de la corrupción de la que de verdad tenemos. Sí, yo creo que tiene mucho que ver con los medios de comunicación, y queda muy bien acusar a los medios de comunicación de todo eso para empezar, pero es cierto, España la corrupción es poco extensa, pero es muy intensa. Los pocos casos de corrupción que tenemos están concentrados en los altos cargos. Entonces, si un ministro o un alto cargo está corrupto, pues eres portada no solo en los medios de comunicación en España, sino también en el New York Times o en el Financial Times. Si, como ocurre en el sur de Italia, cientos de doctores y cientos de directores o cientos de profesores en el sistema educativo, en las regiones del sur de Italia, digamos, que están involucrados de forma diaria en la corrupción, esto no aparece. Y eso es un problema que tenemos. Por eso es tan importante no solo que las instituciones políticas no tengan corrupción, sino la idea de la ejemplaridad pública, la idea del filósofo Javier Goma de la ejemplaridad pública es muy importante, porque lo que ves arriba, en la cúspide de una sociedad, es lo que de alguna manera mucha gente, no solo los inversores, antes hablado de los inversores, pero todos de alguna manera nos vemos un poco reflejados, ¿no? Y ese es el espejo en el que nos miramos, y si creemos que hay casos de corrupción, pues pensamos que a lo mejor el resto de la sociedad. Y esto sí que tiene esta variable de la corrupción grande tiene un efecto brutal sobre la confianza social, y la confianza social, que es una especie de pegamento esencial para cualquier tipo de funcionamiento, no solo económico, sino también pues cultural, etcétera, en una sociedad, se ve mermado, y lo hemos visto, una caída de la confianza social en España, y eso es bastante negativo. Solo añadir un apunte rápido sobre los medios de comunicación, un dato de l'Oficina Antifraude de Catalunya que diu que la percepció d'objectivitat dels mitjans de comunicació a Catalunya és molt baixa. Un 66,2% de les persones enquestades considera que és poc o gens objectiva. Simplement afegeixo aquesta dada. Hola. Sobre això, el repte que comentaves, no? que hi ha ara de seguir investigant sobre aquestes correlacions i tal, i també enllaçant amb el que comentaves de que més dones, o sigui, les dones, no? La tendència aquesta de governar o legislar sobre temes del care, no? Del temes de cura i tot plegat, o sigui, em preguntava si es té en compte que aquestes dones que estan, diguéssim, fora, o sigui, si al revés, si el tema de que Espanya sigui rara avis en comparació amb altres països en els quals hi ha més dones governant i hi ha menys corrupció, si se sap la trajectòria, diguéssim, dins del feminisme o de coneixement de gènere, de tot aquest bagatge polític, en aquestes dones, no? Perquè clar, jo pensava, dic, bueno, hi ha moltes dones en la política que poden estar i més, vull dir, des de posicions de conservadores, no? Tractant sobre temes de cura i tal, i fent molt, molt mal en el servei públic, no? sobre aquestes polítiques. No sé si es té en compte. Bueno, jo no ho conec, així que no puc contestar. Sí que m'agradaria dir que, o subratllar, que a Espanya, quan es pregunten aquest tipus d'actituds tolerants, Espanya acostuma a estar entre els països amb més tolerant cap a aquest tipus de... amb valors més tolerants. Hi ha com... No crec que hi hagi cap explicació científica de moment, però hi ha com la variable atlàntic, que la variable atlàntic, els països que donen a l'Atlàntic, els països escandinaus, els Holanda, els països, bueno, el Regne Unit, França una mica, però també fonamentalment Espanya, tenim unes actituds més obertes, menys conservadores, no? I això es veu, per exemple, en actituds sobre la violència contra les dones, etc. Tenim
Estem encara al darrere, òbviament, però això és, això és transversal. Hi ha diferències polítiques entre conservadors i no, però això és bastant transversal. Llavors, jo no sabria dir, és possible que tinguem un problema de que alguns valors feministes no han arribat a Espanya, portem un, vull dir, el canvi ha estat radical a Espanya des d'una societat molt conservadora a una societat i de baix nivell educatiu a una societat altament educada. Em sembla que no hi ha cap país a la OCDE o país mai enregistrat on hi hagi hagut un salt educatiu tan gran com hi ha hagut a Espanya entre les generacions nascudes durant el franquisme, els 40 i 50, i la generació del 70-80, per exemple, com la meva, o generacions posteriors. Llavors, segurament tenim molt a fer, però també hi ha que tenir en compte que en quant a actituds, quan es medeixen les actituds i es comparen amb altres països, aquí estem bastant millor, per exemple, que Alemanya. Si us sembla, després de la pregunta última, composem la taula rodona i comencem després. Jo volia introduir un aspecte que has dit de passada, que és el tema religiós o cultural, no? Catòlic calvinista, que és veritat que en alguns dels estudis hi és, però des del meu punt de vista, concretament a Espanya, hi ha aspectes de compliment normatiu, de solidaritat, en fi, que van molt més enllà del que es podria deduir d'una cultura, una religió calvinista d'estricte compliment, i fins a una religió tolerant, perquè ja vindrà en tot cas el càstig en el seu moment. I m'estic referint efectivament amb el trasplantament d'òrgans. La primera organització que hi ha en un àmbit de solidaritat gratuïta i tal es dona aquí. Per tant, no és un tema que siguem d'una o d'una altra manera. No sé, i a Suècia fa segle i mig la corrupció era forta. Sí. Hi ha una decisió col·lectiva amb el que això s'ha d'acabar. Per tant, hi ha polítiques d'implementació en aquest sentit, crec jo. Per tant, no sé, tu demano si... I jo he fet una carrera tractant de lluitar contra els mites culturals i tractant de subratllar això, no? Que tots els països, fins i tot els països que tenen millors cultures o les cultures calvinistes o protestants considerades com millors que les catòliques, doncs han tingut problemes de corrupció, i si es tenien quan eren encara més religiosos, això la religió no pot explicar-ho tot. Tot i així, hi ha alguns, això no vol dir que la religió no expliqui res, hi ha algunes petites diferències que es poden explicar. I, per exemple, hi ha un article molt bo de Benito Arruñada, que és un catedràtic de la UPF, on ell va mirant, va comprovar aquesta idea de Max Weber, que deia que els protestants treballen, l'ètica protestant, els protestants treballen més que els catòlics, i el que va trobar és que no treballaven més. De fet, potser treballem inclús més els catòlics. Però el que sí que va trobar és que una diferència a la, no a l'ètica de treball, però sí a l'ètica social. Nosaltres encara que complim les normes molt més del que molta gent pensa, sí que, per exemple, si anem conduint i el nostre amic condueix el cotxe i matem algú, doncs nosaltres tenim una tendència a protegir més el nostre amic i a no delatar-lo a la policia, per exemple, una petita diferència o a no pagar els impostos. Hi ha unes petites diferències, però tot i així, jo em sembla que la diferència fonamental que els països han passat d'una corrupció sistèmica que ha existit a tots els llocs a països de corrupció mínima són les reformes institucionals. Hi ha molts mites perquè l'administració fonamental que va lluitar contra la corrupció, que es posa com a exemple, que és l'administració prussiana, doncs del Bismarck, etc., ahir es prohibia als catòlics formar part de l'administració, però no, això ha portat a reforçar aquest mite que només amb protestants es podria construir una administració bona i no corrupta, i això no és cert. Gràcies per la puntualització. En relació al que comentava abans de les dones, no? Que a Espanya hi ha un gran nombre de dones polítiques, però tanmateix l'índex de corrupció doncs, no sembla que s'aminori. Pot ser pel fet que des dels partits polítics s'ha fomentat aquesta proliferació de dones,
però no se'ls ha donat aquesta llibertat per a imposar el seu propi criteri i estan una mica coartades pel sistema polític, pel seu partit o per les dinàmiques de partit. No? Vull dir que no poden exercir en plena llibertat doncs, l'autoritat o el poder que li pertocaria com a tal. És molt probable, no tinc les dades, però és una explicació molt plausible. Convidem a Carla Vallejo, Aina Gallego i Carol Vallejo.